Xbox. Hola, benvinguts una nit més al consultori sexològic del doctor X. Amb qui parlo? Amb mi. M'agradaria preguntar, és possible l'autofel·lació, doctor? Ah, l'autofel·lació. Has provat de fer-te-la alguna vegada? Sí, esclar, cada dia. Fins i tot vaig apuntar-me a ioga. Però el màxim que he arribat és a treure'm el borrissol del melic amb la llengua. Ja ho entenc. Està bé que ho provis cada dia. L'autofel·lació és com una carrera de fons, però amb un penis a la boca. Esclar, però es pot o no? De poder es pot, però fa molt temps que no ho provo. Em permets només un segon? Escolti! Escolti! El vell doctor X segueix en forma. Perdoni, que em podria explicar com es fa? És una mica urgent. Nen, què fas? El sopar és a taula. Ara no puc, mama. La mare que et va parir. No em diguis que tornes a provar la bajanada aquella de l'autofel·lació. Sisplau, doctor X. D'acord. Ara has de flexionar l'esquena i mantenir el telèfon entre els genolls. Entesos. Fet. Ara has d'estirar el coll. Potser sentiràs uns quants cruixits. Fins al tercer no és perillós, no? Au! Això fa mal! Amic meu, ara més que mai el fi justifica els mitjans. Ara flexiona els genolls. Si els meus càlculs són correctes, ara t'hi hauries d'arribar. És així? Aló? Que no estàs bé? Nen! Obre la porta! Aquí! Què? No t'entenc si parles amb la boca plena! Bé. Em sembla que la causa pendent del nostre oient ja està resolta. Fins al pròxim programa. Que tingueu bon sexe.